Aquest és el primer judici que s'ha celebrat al Consell d'Eivissa. El jutjat penal número 1, l'acusat d'un delicte de maltractament a la seva parella, ha estat condemnat a 6 mesos de presó. Només hi haurà judicis una vegada a la setmana de casos empresos, violència sobre la dona i matèries urgents. S'han suspès centenars de judicis penals des que es van cremar els jutjats. Només se n'havien celebrat 5 a les instal·lacions del jutjat social. Se ha puesto un parapeto ahí para aislar la sala de vista respecto de donde se encuentran todo el personal funcionario, pero vamos, es difícil que no se oiga tanto lo que se dice dentro de la propia sala como lo que se está diciendo en el lugar que ocupan los funcionarios. Tampoc el despatx de les magistrades té unes condicions adequades perquè està al costat de la cafeteria, només està separat per un panell i a les jutgesses els costa concentrar-se per la remor. Els sindicats també asseguren que s'han fet obres a l'edifici dels jutjats cremat per tornar a habilitar la forensia, que ara mateix està en una sala molt petita del CETIS que no reuneix les condicions. ¿Por qué se han hecho estas sombras? Si no hay seguridad en el edificio y no se puede volver, ¿quién ha dado la orden de que se gaste un dinero para hacer unas obras que en principio no se sabe si van a tener sentido alguno y si se van a poder utilizar? Ahí está la història. Des del TSJ confirmen que s'han fet obres per habilitar la forensia, però el Ministeri de Justícia encara no ha decidit si farà el trasllat per temes de seguretat.